conrea i cerca els límits de la paraula, llaura les pàgines, arrenca les males cèl·lules, aplana les frases rebels, busca en el rebost de les paraules, busca flors en les novel·les i ocells en la poesia. I això seria una mica el que fa. Toca la poesia, toca teatre, fa clubs de lectura. És una lletra ferida, no té una altra manera d'explicar-se d'ella. I l'altra cosa que em crea la Sílvia, perquè sempre ens ve de vermell, això és una característica d'ella, l'altra cosa que em crea és por. I la dic, és una por acceptable i gestionable. I és que mentre estàs parlant, t'estàs estudiant i t'estàs robant. Llavors, trossos teus, trossos de tots nosaltres, apareixen a les novel·les. Perquè és una raptora de gestos, de maneres, i per això també fa una mica de refil, dius ara què l'inspiraré que no sigui gaire dolent. I el llibre és una història de l'orfandat, però no la història típica dels nens robats, que no típica, perdó, és frivolitzar això. No és una història de nens robats, sinó que és una història de buscar la identitat i de dir quin és el meu passat, no? Per tant, és una reflexió sobre la cerca, sobre l'atzar, sobre la culpa i sobre el perdó. I tot això ho trobareu molt estructurat en el llibre i anireu veient tots aquests temes. Al final, n'hi ha una sorpresa final que us fa una pregunta moral i que heu d'estar tot el llibre molt pendents perquè al final quedareu una mica espaterrats. Evidentment no farem cap spoiler ni us ho direm, però us dic que no és un llibre de mira, ja el preveia al final, ja no sé què, sinó que es trobareu amb dues coses. Una, en sorpresa, i dos, que estareu unes quantes hores reflexionant sobre el tema que ens planteja el tema central, perquè no ho direm perquè jo crec que és molt interessant trobar-lo. I l'última cosa que dic, és una novel·la antropològica. I a què em refereixo, antropològica? Que fa antropologia de l'ambient. Ens descriu una Canària, perquè l'inici passa a Canàries, una hora menys, i fins que venen a Barcelona. La descripció de Canàries i la descripció ja de Barcelona és impressionant. Em recorda una mica l'Eduardo Mendoza en els llibres del Casos a Volta, etc., que descriu molt bé Barcelona i que estàs allà al mig. Aquí en el llibre de la Sílvia, que es nota que s'ha treballat molt, de documentat, i al seu barri de Poble Sec és que estàs allà i el vius l'ambient. Però no només et fa la localització física, sinó la localització social. Penseu que parla dels anys 40 als anys 70. I l'ambient que utilitza, les coses que li passen a la gent, etc., són molt de l'època i estan molt ben descrites. I l'altra cosa també que ens fa és una localització social impressionant. Ens parla de les barraques de Can Valero. Les barraques de Can Valero eren les barraques que van viure 20.000 persones allà a Montjuïc, però ens les explica com a l'època, no com les analitzaríem des d'ara i parlaríem de les barraques. És com si jo fos del barri de la Salut i us parlés que jo hi vaig viure allà i vaig muntar la casa allà. I sabeu que la gent que va viure allà al barri de la Salut ho va viure amb alegria de que va venir a canviar la seva vida i a viure el millor. I una mica això ens explica de Can Valero, no ens explica la misèria de Can Valero, sinó la manera de sobreviure allà, però amb perspectives de futur. I això ho situa molt bé també. Llavors una cosa que té la Sílvia molt és que hi ha molts personatges en una de les seves novel·les, però estan molt ben descrits els personatges. I aquí el que fa és que cada capítol té el nom del personatge que treballa en aquest capítol. I això és una cosa que s'entén molt bé. Llavors, el que deia en Gerard que ens situen als anys 60 és en aquella època que és el que tu has dit, que jo dic, has tingut d'investigar bastant per tot això que ha dit en Gerard, però bueno, ho fa sempre en totes les teves novel·les. Al llarg de la novel·la hi podem trobar amor, sexe, culpa, odi, relacions familiars, però sobretot el concepte del perdó. El concepte del perdó és molt important en aquesta novel·la, perquè tots els sentiments són molt diferents, però el perdó és una de les... no sé, és el perdó sempre, no? A més, això que ha dit dels personatges que es treballa tant, es nota molt en les seves novel·les, perquè ella escriu, encara que diu que no escriu tot el que sap o tot el que vol, però només amb el que posa ja et fas una idea de com és el personatge, de com és
com es porta, quin caràcter té, com actua, I es nota el que ella diu que ha estat buscant i fent-se la faig la recreació. I llavors aquí, com que cada capítol es diu el Gabriel, el Josep, el Pere, la Montserrat, saps? Tots els capítols ja saps que et parlarà d'aquest. I és que, no sé, a mi m'ha enganxat, l'altre m'ha enganxat, però és el que t'has dit, l'altre és més cru, és més potent. En aquesta hi ha un tema, com ha dit en Gerard, un tema que pot fer que el lector, hi ha qui ha parlat fins i tot de la paraula incomoditat, però incomoditat no perquè hi creïs un rebuig vers aquest tema que és el conflicte, sinó precisament perquè fa que et planteixis tu què faries en una situació així. Aquesta és la incomoditat, no? Vull dir, si em trobés jo així, què faria? O si no m'hi trobés jo, però si trobés ella i jo ho sabigués, què pensaria d'ella?